L'assetjament sexual i per raó de sexe és un atemptat contra la dignitat de les persones. Però què signifiquen aquests conceptes? Assetjament sexual és qualsevol comportament verbal, no verbal o no desitjat d'índole sexual que tingui com a objecte atemptar contra la dignitat de la persona. O crear-li un entorn intimidatori, hostil, degradant, humiliant o ofensiu. Fer bromes sexuals o comentaris grollers sobre el cos o l'aparença física o mantenir un apropament físic excessiu són exemples d'aquest tipus de comportament. L'assetjament per raó de sexe és aquell comportament no desitjat, continu i sistemàtic, relacionat amb el sexe d'una persona, com a conseqüència de l'accés al treball remunerat, la promoció en el lloc de treball, l'ocupació... Fer bromes ofensives o ridiculitzar o menystenir les capacitats d'una persona per raó de sexe són exemples d'aquest tipus de comportament. Per mantenir un entorn lliure de violència, l'Ajuntament de Figueres disposa d'un protocol per prevenir i actuar davant d'aquestes situacions. El coneixes? Pots consultar-lo entrant al servidor, a la carpeta Públic de Recursos Humans. Si pateixes alguna d'aquestes situacions, o creus que altres les pateixen, no callis, posa't en contacte amb les persones representants de la Junta de Personal o Comitè d'Empresa. Elles t'informaran sobre els procediments a seguir. Evitar i denunciar l'assetjament a l'entorn laboral també és responsabilitat de tots. T'hi sumes?